Té la pilota De Jong la torna a posar a l'esquerra per Valde, la centrada de Valde, la rematada del Tauró! Gol! Gol del Barça! Gol del Tauró, Ferran Torres! Obertura a la banda esquerra per Valde, que estava apareixent amb criteri i amb perill. La centrada del lateral al cor de l'àrea petita és impecable i el Tauró, Ferran Torres, fa un desmarcatge boníssim, s'avança els defenses, estira la cama, la rematada i el gol. Gol del Barça, gol de Ferran Torres, minut 12 de la primera part, Barça 1, Osasuna 0. Pedri fa una passada boníssima per Olmo, surt Herrera, penal, no? Penal, no? No xiula res, penal. Ah, però per què ha trigat tant? Minut 19 de la primera part, el Barça guanya 1-0, penal favorable al Barça, el xutarà Dani Olmo. Xiula l'àrbitre, vinga, som-hi, Dani, Barraca. El xut, l'atura el porter. Aturada espectacular de Herrera, li han demanat on aniria la pilota. Un especialista. Sí, està molt ben... Vull dir, jo crec que està ben xutat, Sí, és qui l'envia fora. Sí. És el jugador que entra abans, dorsal, diria 7, Sí, correcte. Sí, doncs, Moncayola, sí, és sí. qui acaba refusant la pilota Sí, sí. fora. Per Vaja. tant, es repetirà el penal. Sí. Sí. Sí, perquè el que impedeix que... Es repeteix. Es repeteix, sí, A ho Ferran acaba de Torres, marcar Busquets Ferrer. És que, és a dir, el rebuig d'Herrera és aquest jugador Moncayola qui s'avança als altres futbolistes perquè ha entrat abans a l'àrea. És que, vull dir, Moncayola està desesperat i ho entenc, però des d'un punt de vista reglamentari és el que s'ha de xiular, no? Compte que hi torna Olmo, I torna Olmo, cap a la pilota Olmo, gol! Gol, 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 gol de Dani Olmo. Personalitat, lideratge, galons. Ha fallat el primer perquè Sergio Herrera ha fet una aturada boníssima, doncs ha dit el torno a xutar, i el torno a xutar igual. Aquesta vegada, però, el porter s'ha llançat cap a l'altra banda. Gol del Barça, gol de penal d'Olmo, 21 de la primera part. Això pinta molt bé, Barça 2, Osasuna 0. Pablo Torre recupera una pilota a la frontal de l'àrea pròpia, la controla amb el pit, la posa en profunditat per Fermín, Fermín a l'interior de l'àrea, la centrada per Lewandowski, la rematada, gol de Lewandowski, contraatac fulminant del Barça, recupera la pilota a la frontal de l'àrea de Chesney, Pablo Torre fa control amb el pit i sense deixar-la caure, passada en profunditat llarguíssima per la cursa de Fermín, l'arrencada de Fermín des de la zona de construcció del joc, la conducció, aixeca el cap, veu una fera desmarcada a l'interior de l'àrea d'Osasuna, la centrada impecable de Fermín i la rematada de cap d'un nou de tota la vida de Robert Lewandowski. 33 de la segona part, gol del Barça, gol d'en Robert, gol de la Fera, Barça 3, Osasuna 0.